a última hora, després de setmanes d'ofertes i setmanes de negociacions i setmanes de converses, el Liverpool ens va posar preu a un jugador que esportivament interessava. Un preu de 200 milions d'euros. Lògicament, el club, amb aquestes indicacions que, com us dic, se'ns havia donat, i els responsables que estaven davant d'aquestes negociacions, vam decidir que no ho fèiem.